Fa poc més d'un any es va crear l'Acadèmia del Cinema Català amb l'objectiu de ser la veu unitària de la cinematografia catalana i amb una clara intenció d'obtenir un reconeixement internacional. Han passat uns mesos i després d'organitzar la gala dels Premis Gaudí i una festa d'estiu, ara estan posant fil a l'agulla per aconseguir el reconeixement de l'Acadèmia de Hollywood a les pel·lícules catalanes i així poder optar als Oscars. Avui a l'Espai l'entrevista del 324 volem saber més coses sobre l'estat actual del cinema català i la seva projecció. Ens acompanya Joel Joan, actor, director i guionista i ara també president de l'Acadèmia del Cinema Català. Hola, com anem? Benvingut. Hola, què tal? Al novembre l'Acadèmia Catalana se'n va a Hollywood per presentar unes pel·lícules catalanes en VO català. Aquest és un primer pas cap al reconeixement aquest que esteu buscant de Hollywood? Sí, bé, és un experiment però que ens il·lusiona molt. El 4 de novembre, és el primer dia de l'American Film Market, que és un mercat de cinema el més important que hi ha als Estats Units i que es fa a Los Angeles. I aprofitarem aquesta eventualitat per presentar el cinema en versió original en català a Hollywood. Ens presentarem a l'Acadèmia i proposarem als acadèmics de Hollywood que vinguin a una jornada en un dels teatres de Los Angeles, en un dels cinemes de Los Angeles, que vinguin a veure les últimes creacions del cinema català, ensenyar-los la qualitat del nostre cinema, la peculiaritat d'aquest idioma i que a la curta o a la llarga doncs, ens acceptin com a llengua estrangera a les nominacions que accedeixen als Oscars com a llengua estrangera. No obstant, Hollywood fins ara només accepta pel·lícules d'estats, que presenten estats. Com aconseguireu que us reconeguin? Sí, no és fàcil, com totes aquestes coses no és fàcil. Sí que és veritat que Hollywood accepta les acadèmies d'estats. El que passa és que també hi ha excepcions, i els americans són els primers que les regles les fan per trair-les quan convé. I els anirem a explicar que tenim una llengua que és important a Europa i que, a més, a nivell de talent i de creació és molt... té un nivell molt alt. I per això hi anem, perquè creiem que en català tenim opció realment a poder ser nominats a millor pel·lícula estrangera. Però és un camí que, com ja et dic, Laura, no serà fàcil, però que enguany ho volem encetar i ho volem encetar bé. Encetar i aconseguir ja per aquesta edició dels Oscars o seria tot massa prematur? És igual l'any que ho aconseguim. Potser no, potser les coses funcionen i ens acceptarien. El que està clar és que tenim la qualitat i el talent suficient com perquè les pel·lícules en versió original catalana s'acceptin com una llengua diferent de l'espanyola, ja que és així i ja que també és molt difícil que una pel·lícula en versió original catalana arribi a ser la nominada pels acadèmics espanyols com a millor pel·lícula per representar Espanya. Com que això és molt difícil, doncs creiem que sí, que a la curta o a la llarga ho aconseguirem. Precisament aquesta dificultat que ara vostè anomena va ser la que va decidir a crear aquesta Acadèmia de Cinema Català? No, la creació de l'Acadèmia va ser de fet, és una evolució natural del propi cinema català. És a dir, en els últims anys fèiem més i millor cinema i cada any teníem millors produccions, més talent, cada any els nostres professionals de qualsevol dels sectors o de la... com dir-ho, això, de qualsevol de les matèries que toca el cinema, tenim grans professionals que anaven als Goya i obtenien reconeixement, als Cèsars, a Hollywood, precisament, com tenim casos de professionals d'efectes digitals, per exemple, oscaritzats, etc. Per tant, que tot aquest talent a fora reconeixés d'una manera tan professional com és a través d'una acadèmia, ens obligava a tractar-nos a nosaltres mateixos de la mateixa manera que ens tractaven a fora. En definitiva, es tracta de professionalitzar la promoció del cinema català. Perquè, a part de la peculiaritat de l'idioma, de ser un idioma evidentment diferent, òbviament, el cinema català diria que té alguna peculiaritat més, alguna singularitat? Sí, bueno, a part de l'idioma, que no és poca, la singularitat, ja et dic, sobretot això, que reunim molt talent en molt poc territori i amb pocs habitants, per dir-ho així. Són poques les comunitats lingüístiques que amb tants pocs ciutadans, per dir-ho d'alguna manera, creïn
tanta literatura, tanta música, som una gent realment inquieta, activa i amb talent. I ens ho demostres als nostres pintors, que triomfen arreu, per exemple, o músics o el que sigui, no? I amb cinema no és menys, amb cinema és exactament així. I cada vegada amb més força, perquè fem molt bones pel·lícules en qualsevol idioma, a més, no només amb el nostre, sinó que en castellà, en anglès, en francès també, i tot aquest talent calia capitalitzar-lo de la forma més professional possible al voltant d'una acadèmia. I què es considera per cinema català? Una pel·lícula parlada en català, una pel·lícula subtitulada en català, una pel·lícula que un tant per cent de la producció és catalana? Una pel·lícula que té un mínim de professionals catalans treballant-hi. Això ho mesureu en punts, no? Això ho mesurem en punts, sí. L'Acadèmia va heredar dels Premis Barcelona, que és el pas previ a l'Acadèmia, va heredar un sistema de punts que a mi em sembla que està bastant lograt, on cada professió, doncs maquillatge té un punt, l'interpretació té un altre punt, primer o secundari, la direcció té un punt, 2 punts, el guió, el productor, etc. Si una pel·lícula reuneix un mínim de 6 punts en qualsevol d'aquestes categories, és una llista llarga que ara no en puc detallar, doncs considerem que hi ha prou professionals catalans com per considerar que aquella pel·lícula és catalana. El que passa que a vegades aquest sistema de punts pot crear paradoxes, no? Com per exemple que una pel·lícula rodada en anglès, com es Vicky Cristina a Barcelona, podia optar als Premis Gaudí, i en canvi una pel·lícula dirigida per una directora catalana molt coneguda, com és la Isabel Coixet, aquesta no va poder optar, no? Clar, depèn. L'any passat ens vam trobar amb això, una pel·lícula americana però rodada a Barcelona i amb bastants professionals catalans treballant-hi com Vicky Cristina, doncs optés als Gaudí, i que en canvi una pel·lícula 100% americana com era Elegy, dirigida per Isabel Coixet, doncs no hi pogués accedir. De totes maneres, enguany hem canviat aquestes regles perquè això no torni a passar. És a dir, considerem l'Acadèmia que si hi ha un professional destacat que ha fet una feina destacada també, òbviament, en una pel·lícula no catalana, però que aquesta feina val la pena valorar-la, la pel·lícula no competirà als Gaudí en totes les categories que té els Gaudí, però sí que pot competir el professional en la seva categoria. Només que 2 acadèmics proposin aquell professional perquè entrin en els Gaudí, aquella persona hi accedirà directament. És a dir, enguany ja no ens pot passar casos com el de l'Isabel Coixet l'any passat. És a dir, enguany l'Isabel Coixet, si hagués fet Elegy, doncs ella com a directora podria haver competit, no pas la pel·lícula, Elegy no competiria en cap altra de les categories, però sí en la de direcció. De fet, parlem una mica d'aquests Premis Gaudí, que van ser la primera edició, que es van celebrar aquí en un plató de TV3 el 19 de gener, i ara per aquesta propera edició penseu treure-ho cap a fora, cap al carrer. Sí, era important ubicar els Gaudí, si podia ser, al centre de Barcelona i més a prop de la gent i més en contacte de la gent, i que sobretot hi poguessin cabre tots els acadèmics, tots els nominats i totes les autoritats i convidats d'en una gala com aquestes. I per tant, ja et puc dir ara que els propers Gaudí, que seran el dilluns 25 de gener, si no m'equivoco, del 2010, els farem a la Sala Paral·lel. La Sala Paral·lel és una sala que les GAE està acabant d'ultimar ara en l'Avinguda Paral·lel de Barcelona, que té una cabuda d'unes 900 persones i on especialment a mi em fa molta il·lusió perquè penso que podem fer una gala collonuda i on hi càpiga tothom i satisfer tothom. A part d'aquests problemes que es vau trobar amb l'edició passada, que ara podreu arreglar, com valoraries una mica com van anar aquests Premis Gaudí? Van anar molt bé, sobretot perquè vam tenir molta gent mirant la televisió aquella nit, perquè el sector, amb tots els professionals que ens reunim, van veure que realment podia ser un aparador per a les nostres pel·lícules, molt digne, molt professional. Mira si va anar bé que l'any passat, en la categoria de millor pel·lícula en llengua catalana, hi havia 4 nominats, que eren les 4 úniques pel·lícules que el 2009 teníem en versió original catalana. Bé, enguany ja seran més de 9 les pel·lícules que competiran a millor pel·lícula en llengua catalana. Per tant, a mi em sembla que entre una cosa i l'altra penso i m'indica que anem pel bon camí, que s'estan fent cada dia més pel·lícules en la nostra llengua, que és una assignatura que tenim pendent, i fer-les, i sobretot comptar, evidentment, amb la complicitat de TV3 perquè emeti aquesta gala en directe
com fan les televisions nacionals de qualsevol país. Pensa que aquesta és una complicitat que, ja que avui estic en aquesta casa, m'agrada subratllar perquè realment sense l'ajuda i el recolzament de TV3 seria molt difícil fer arribar el nostre cinema a les llars dels catalans i les catalanes. Sí, de fet, TV3 l'any 2008 va donar suport a 30 llargmetratges, no?, catalans. Sí, no, TV3, i a més és una de les cadenes que paga els drets d'autor i que, a més, aposta molt per cinema català. I com que és tan així, l'any passat la directora, la Mònica Terribas, volia que aquesta implicació de la tele quedés copsada i materialitzada en els propis platós de la televisió. Idea que a mi em va semblar coherent i l'Acadèmia va accedir. Enguany, com que problemes de capacitat i molts problemes que ens va portar l'Acadèmia, que molta gent no pogués entrar, com que tot això creava realment un problema gran, és necessari treure la gala de la pròpia tele, però això no vol dir que nosaltres, l'Acadèmia, reconegui que sense el recolzament de la tele la nostra feina seria molt més difícil. Fa un moment parlàvem d'aquesta peculiaritat del cinema català, que hi ha molt de talent, no?, i que mica en mica va tenint el reconeixement internacional. En canvi, sembla mentida que el públic, el que va a veure pel·lícules, li costi anar a comprar una entrada de cinema en català. Per què creu que passa això? Entre altres coses perquè no els hi hem venut bé el producte. Estem més atents i sabem més quina és l'última pel·lícula que ha fet el Johnny Depp o Leonardo DiCaprio i quines picabaralles hi ha hagut entre aquests dos actors per aconseguir un paper que no pas què està fent el Cesc Gai o en què està pensant el Marc Retxa o qualsevol altre dels directors o dels nostres artistes, del nostre cinema. Per tant, el primer que hem de fer és valorar la nostra feina i vendre-la bé. I ho estem començant a fer, perquè sí, és veritat que tenim un dèficit de públic al cinema català, en les pantalles, però que es pot anar corregint. De fet, pel·lícules com 3 dies en la família, l'òpera prima de Marc Coll, o Bosch, del Cesc Gai, les dues en versió original en llengua catalana, estan aguantant al cinema, i jo el dia que hi vaig anar a veure les dues hi havia una entrada bastant considerable. És a dir, jo estic segur que això es pot corregir, i no només corregir, sinó que hem d'activar el públic català per encuriosir-lo per les nostres produccions i pels nostres creadors. I quin creieu que és el model aquest, per engrescar el públic català? El model americà de les catifes vermelles i dels escots i vestits espectaculars? Sí, això és una mena de... Quan començàvem a crear l'Acadèmia, molta gent em deia: ostres, esteu creant aquesta institució per, al cap i a la fi, al final de l'any, fer una gala que és el format més caspós i més antic que es pot fer en una televisió i que menys audiències recull. I és cert, però ningú ha inventat encara l'alternativa a aquest format per promocionar el cinema. I sí, hem de posar moqueta vermella perquè tenim actors, actrius, guionistes i directors glamourosos, però és que, a més, els hi hem de treure el partit a tot el negoci que hi ha al voltant de la moqueta vermella. Per exemple, a l'Acadèmia hem arribat recentment a un conveni amb el projecte Bressol, que és un projecte de dissenyadors de moda que reuneix a més de 15 empresaris catalans, perquè enguany, en la moqueta vermella dels Gaudí, tinguem les nostres actrius i els nostres actors meravellosament vestits pel que són els nostres dissenyadors. Estic segur que si tots veiem la capacitat comercial i de projecció que té una entitat com aquesta, diferents sectors, no només el del cinema, li podem treure partit. I d'aquest primer any, poc més d'any que fa de funcionament de l'Acadèmia, a part d'organitzar un dels Premis Gaudí, amb èxit, quina valoració en fa? La faig molt, molt positiva. De fet, és una aventura que quan ens hi vam posar semblava molt boja i que no reuniria massa entusiasme, i la veritat és que ja som més de 200 acadèmics. Hem creat una festa d'estiu del cinema català que volem que sigui una cita anual també, per reconèixer la gent que rep premis a l'estranger, per reconèixer-los aquí, de dir que el nostre cinema recull molts premis a diferents festivals, a diferents concursos que hi ha arreu del món. Em faig una avaluació molt positiva perquè d'alguna manera, amb pentes i rodolons, però d'alguna manera estem aglutinant el sector al voltant d'aquesta institució i ens l'estem començant a creure.
cosa no gens fàcil en un país tan descregut com el nostre. Vau començar amb un centenar de membres, aproximadament, 106, crec que eren, amb noms molt mediàtics, no? Com el seu... Vam començar 73 membres el dia de la creació, concretament, que després ja es va començar augmentant molt ràpidament. Fins a un centenar. I això ha anat creixent? Això ha anat creixent i la meva intenció és que continuï creixent perquè ens dona molta força, evidentment. I sí, ha anat creixent i ja et dic, espero que continuï creixent, almenys fins als propers gaudis, segur. A més, entre aquests membres hi ha noms molt coneguts de tothom, no? Noms com el del Josep Maria Pou, o de la Mercè Sant Pietro, o del Cesc Gai, Sergi López, tot això suposo que ajuda també a... Sí, home, és bàsic que les cares conegudes del cinema català apostin per les institucions que volen promocionar i volen projectar aquest cinema al món. I a més, el que també fem aquest any és ampliar una mica el ventall de gaudís que donarem. És a dir, l'any passat, com que va ser el primer any i estàvem de proves, tots plegats, vam decidir que hi havia una sèrie de premis que preferíem no fer, ja et dic, sobretot per pànic aquest format de la gala que no ens quedés terriblement llarg. Com deus recordar, les gales dels Oscars duren més de 4 hores, les dels Goya duren 3 i pico, les dels Cèsars, etc. Això és una cosa que ens feia por. Però enguany, dins d'aquests canvis en els estatuts dels premis que et comentava abans, un d'ells és que tornem a acceptar, o que hi haurà per primer cop, gaudir a millor maquillatge i perruqueria, gaudir a millor producció, gaudir a... no ho sé, una sèrie de... que ara no tinc al cap, però una sèrie de professions que l'any passat no ens vam atrevir a ficar en els Gaudí, que aquest any hi seran, i això. Parlem un momentet abans d'acabar, ja se'ns està acabant el temps, de la llei de cinema per Catalunya. Trobeu que hi ha prou suport per part de les institucions? Prou suport, què vols dir? Al cinema? Econòmic, prou suport al sector, sí, al cinema. Sí, sens dubte hi ha suport i... Si us tenen mimats, vaja. Sí, ens tenen mimats. A veure, sí. Jo penso que l'administració fa la feina que ha de fer i tenim les pel·lícules que hem de tenir cada any. Hem d'acabar de concretar les ajudes de l'ICIC a l'acadèmia en concret per assentar la institució i fer que els Gaudí siguin una realitat, que no haguem de patir cada any pels pressupostos per si tenim gala o no tenim gala, en definitiva. I respecte a la llei que comentaves, és un avantprojecte que per l'últim que jo sé continua en avantprojecte, no s'ha articulat i no sabria què dir-te al respecte. Pel que diu de les aportacions de les institucions, s'havia parlat d'1 milió d'euros per cada pel·lícula que opti pel català com a llengua original. S'havia parlat que 500.000 euros els aportaria aquesta casa, TV3, i els altres 500.000 l'ICIC, precisament. Això encara no s'ha pogut materialitzar. Això tot just està començant ara i sé que hi ha... Em sembla, perquè jo soc president de l'acadèmia, però no ho sé pas tot del sector ni sé ben bé el que està passant a cada casa i a cada productora, però sé que ja és una realitat i que hi ha produccions que ja estan gaudint d'aquest finançament que sens dubte és molt important, perquè fins ara institucions com TV3 o el mateix ICIC que apostessin d'una manera tan ferma a la BO català, la versió original catalana, era una cosa inaudita. Per tant, jo ho celebro moltíssim i una vegada més dona sentit a aquests Premis Gaudí on la llengua catalana té, sens dubte, el reconeixement que es mereix i, com et deia abans, on ja només amb un any d'existència d'acadèmia hem arribat a duplicar o a sobreduplicar, per dir-ho d'alguna manera, les produccions en català que teníem respecte a l'any passat. Doncs amb aquesta alçada del cinema català i esperant que obtingueu el reconeixement internacional i que es podeu presentar el més aviat possible als Oscars, hem d'acomiadar l'entrevista d'avui. Hem esgotat el temps de l'entrevista. Moltes gràcies per venir. Moltes gràcies a tu, Laura.